Ens pregunten si les penjarem a TikTok. Sí, les penjarem a TikTok, aquestes entrevistes, i més després d'aquest partidàs que hem vist. Ha guanyat l'Institut, ha guanyat el col·legi Pedro Mascori d'un punt contra l'Institut de Gurb. Júlia, que has estat la millor jugadora del teu equip, com has vist aquest maig on us han remuntat i després al final heu fet un arreon, no? Bueno, jo crec que hem començat amb molt bon ritme, llavors sí que hem pujat la intensitat i hem abaixat una mica en defensa, el moment en què hem deixat d'apretar les línies és quan elles ens han pogut superar i s'han sentit més còmodes, però jo crec que l'important és que hem seguit fins al final i això és el que ens ha portat a la victòria. Semifinals contra el Miquel Bosch i Jové d'Artés. Ara discutirem on es juga el partit, ho haig de comentar amb el David, amb el director de la Catalunya Central. Però les expectatives quines són? Al final us queda, només si guanyeu el proper partit ja estareu a la final del Nou Congost a Manresa el 14 de març i això és el principal al·licient, suposo. Com enfronteu el següent partit? Tenim moltes ganes, hem dit de trobar-nos algun dia per entrenar, no havíem entrenat mai. No heu entrenat? No, passa que moltes som del mateix club, per no dir tot l'equip. A quin? El Femení Osona. Femení Osona, molt bé. I llavors havíem dit això de veure'ns algun dia per entrenar, pactar algunes coses i això, anirem amb moltes ganes i a per totes. Doncs toca aquesta semifinal de Miquel Bosch i Jové contra Pedro Mascori i Albí, que el veurem en els propers 10 dies, crec que s'ha de jugar. Per tant, la millor de les sorts pel següent partit i tant de bo gaudim d'un partit tan igualat com aquest, que s'ha resolt d'un punt, molts partits igualats aquí a la Catalunya Central, cap pròrroga, així que esperem que hi hagi pròrroga a la semifinal. Gràcies.